com podrien ser els doblatges. Arran d'este vídeo, Que em penso de que mai han corregit algunes coses als subtítols que fiquen al vídeo de la ruïna, per la manera dialectal. Que jo, per exemple, dic sé, als subtítols fica es, o dic mos i als subtítols fica ens. m'ha topetat, per casualitat, en el doblatge d'esta sèrie, Vols marxar en ells i lluitar contra l'exèrcit fosc, no? Agafa les teues coses i vés-te'n. No et preocupes per natros. Però... O per a què? Oh, et perds fins i tot amb un mapa? Fly Pop! Eh? Però què? Fly Pop! Que me vinguen batros! Sí, que bé! Visca! esta sèrie és Les aventures de Fly i se doblava als anys 90 tant en la catalana com en la valenciana. O sigui, és que és fantasia el parlar de la mam que pareix perfectament passaria per valenciana del nord. Vull dir, m'ha sentit superidentificat quan parlava. Encàstic aplaudint en les orelles. Aquestes persones que fan fandub són Les aventures d'en Fly a l'Instagram i HROE a YouTube. Com no voleu que corregixen a la xicona de les Terres de l'Ebre si la gent se pensa que només està bé el parlar de Barna i en castellà el de Madrid? I això ajuda a tindre referents i a desestigmatitzar. I vosaltres, com faríeu els doblatges?